No es reveo, no. Ah, bueno. El sifón del desayuno, que se la usa y no deja fruta la moña. Si fuese un don, arrai, un te calcularía la cheta, mentre l'altra recollia creixen i la picardia del ratllador. Però jo so, ja em dirà, per me que de pentini papallon amb una mà, amb l'altra no puc evitar que li pengi les candeles. Que no tinc tres manxa. Quin problema, xaman? No, no és res greu, no. La cadernera refila que és una delícia. Si fossin dos, arrai, en 5 minuts enllestia. Però això so, ja em dirà. M'ha llegat la fase. Ara bastaré la vella estor com un mussó. Tant com es veuen a més de les nenes del poble per poder venir amb mi. Jo, que m'havia escrit amb aigua de Polònia. Flis, flis, la la. I l'havia arrencat a ella ben polideta amb vena de pràvia. Vaja, per deixar la nena de curta a terra com que la neta és parlar. I ara m'ha fet la noveta ferra picant. Que un rondant ja m'he empastifat la mandere. Com ho faré ara? Per ballar amb aquelles nenes si porten aquells vestidets tan delicats que semblen braços de gitano de gata i merenga de cabell d'anxa. I ens faig mal la rellera que me la manxaria de tota junta aquí mateix amb pan, tomata i sucre i... Sempre t'ha de tirar com més fort amb aquest camí d'inceta. Ara, que és molt pitjor quan no vol aturar-te de cap de la manera. Llavors sí que és perillós. Un dia prendrem Marco i Aixeta. Un dia prendrem-me. Diria que aquí a comptar hi ha un paio amb una sabata i l'home guarda per la cala meva. On hi ha tu? Encara tot aquest fantasma no m'he gent de conegu, eh? Et recordo. Cago en pena, no hi acabo de caure. Escolta tu, ara som dos. Deixa de saber amb pressa i ajuda a passar a l'Iceta. Té el desaigua amb vosaltres, eh? Un importeu bé, eh? A mi ja... A poc a poc, camarada. No la grapeja, segons qui. A què venen tanta gana d'ajudar-me, eh? Què vols dir amb això de la teva Iceta, eh? La Iceta és tan teva com meva. La man quieta. Espera, és que no et dones compte. És que no et percata de la situació, Macari. Mira, tu i jo, vull dir, jo i tu, som armadent? Armadent? Armadent. ¡Hermate de qué! ¡Hermate de no! ¡Estás quieto, te estoy quieto! ¡Está bien, mamá! ¡Que le fueras como un padre! ¿Sabes qué pienso, chaval? ¡Cansa! ¡Ya estás como una rabadora! ¿No me estás veo de la fila, papá? ¡Papá, tú! ¿Pensas ayudarme? ¿Pensas no ayudarme? ¿O es que no pensas? ¡Au, ve y que et moqui la iaia, fantasma! De dia que t'agarda. Sempre m'havia imaginat que era un indès integrat, però mai no havia dit tan clar com ara. Doncs apa, ara que ja ho tenc clar, et compres una bomba i t'emborra del mapa d'Espanya. Veni, xaval, que t'ho mirar per tu, que ens t'ha pegat. Venir-me a mi amb aquesta part tan mala. Ja et dic jo. Ara, que et sonava, el xaval sonava d'alguna cosa i encara no recordo de què. A tu no et sonava, Iceta? Macari, Macari, escolta! No era un fantasma, gent? M'ha donat la cola d'un any que tu mirava amb el temps, com si les hores fossin els portadors.
Ciò come vincerà! Così! Cacchè, so ciò! So ciò per un'ora di tre! E da talatone, i ciò ancora tiri alla una! Venga lì appena! Magari! Ti avrei trovato per una gran! No! A Luca sta organizzando se chi nei cori a mangiarci gli ardeni, ciò che sei! Ciò sto per della una e due! Perché non pensiamo a passare sera senza saperlo da fare? Udì, perché con gli arrivi già saranno a tre e per me la Marmenia sarà a punto di cavarsi, no? Mamma, ma cari, però non potete lasciarlo solo qui! A me, persa una gambarrata assieme a te, purtroppo va tanta mia. A me da sta mozione trovo la mano e già non ti ingana da nada per bene. Ecco, io nada, magari. Ciò, già mi immagino con ciò un tucano a mica la faccia del popolo la canzone da moda. Dan, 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 immagino magari! Immagino magari! Eh, tanto per nostri amici! Ehi, apri, se sta per la nena! Vieni e basta! Vera, vera, da qui entra un ferro per te, Marco! Sì, signor! Musella? No, Musella! Vuoi togliere le chiedi della fila a sé? Ehi! A una della prima battaglia passaria tutta una settimana a saltare la corda!
in la testa maniera! Toda! Toda era compotte confitura! Nella confitura era mammalata! Però re, che magari morda qui, però mai agua! Beh, manca, ma mai per una fetta trasformava in una bambina da San Pera! Alla, che compongo un pegliato! Però che devono a me un gesto!